A Ser Catalunya ha arribat el moment de fer romesco. Bon dia i benvinguts a Romesco, el programa que fa tremolar les estructures de l'Star System català. Us parla Gerard Serra, servidora de vostès, però no estic sol. Com sempre m'acompanyen l'Aida Fita. Bon dia. I en Roger Gil. Molt bones. Us saludem des del carrer Casp de Barcelona i avui, que és 25 de... Però, Roger, què fas? Preparant el túnel que ens portarà el convidat d'avui. Ostres, cada setmana igual. No podem tenir un començament de programa normal? Roger, has demanat permís d'obres? Merda, ja deia jo que em deixava alguna cosa. Però es pot saber qui carai entrevistem, que haguem de fer un forat a terra? No t'ho ha dit en Roger? No. Jo pensava que t'ho deia l'Aida. Voleu dir-me qui entrevistem avui o no? I no vols saber què s'ha deixat de dir Pilar Rahola? Avui parlarem de premsa del cor. No, a més igual això. Vull saber qui és l'entrevistat d'avui. Soc el director d'aquest programa i us exigeixo. Mira, saps qui no és el director de res? Salvador Sobral, el protagonista d'avui a la clatellada. Però, un moment, Salvador Sobral, el de Portugal? Sí. Però si canto com un àngel aquest home. Sí, no, si canta sí, però quan parla, deixa-la anar. Va, prou de cam alarma. Aquí entrevistem avui. Polseres vermelles serà la sèrie d'avui a Temps de Culebrons. Ai, però a més, polseres vermelles. Ploraré molt. Bueno, com cada setmana. Sí, també és veritat. Però, no, va, prou, escolteu-me. Para la música. Fins que no em digueu qui és l'entrevistat d'avui i per què coi esteu fotent un forat a terra, no penso obrir la boca. Roger, va, digue-li. No, digue-li tu. Bueno, va, li dic jo, però perquè a la 1 he d'anar a la comissaria i no vull arribar tard. A la comissaria? Però què has fet? Res, és igual. Bé, Gerard, el convidat d'avui és... T'ho diré a l'orella, d'acord? Vale, va. Què? Mira, però m'entrevisto aquest puto psicòpata! Veus com no li havíem de dir? Gerard, que ho hem de fer, tio, que ho hem de fer, que aquest home té molt a dir. No, clar, com es nota que sóc jo qui ha de parlar amb ell, Però per què voleu que em mati? Au va, home, au va, si no ets el seu target. Sí que és veritat que a vegades ets una mica senyora, però bueno. Mira, no facis broma amb això, I cal fer un forat a terra per arribar on viu aquest home? Home, era l'opció més barata. Seguim fent el forat, vale? Ai, per favor, això és de bojos. Mentre aquest parell segueixen cavant el forat, aprofiteu i seguiu-nos a tot arreu a @romesco. Romesco amb U en lloc de O. Romesco. Sí, som així d'originals. Jo vaig a pregar per la meva vida. I vosaltres, deixeu de fer soroll! Romesco, millor que la salsa rosa. Heroi de dia, malvat de nit. Avui, a Romesco, baixarem fins a la cuina de l'infern per parlar de l'home més diabòlic dels últims anys. En breus instants, a Ser Catalunya. Us en fareu creus. Ser Catalunya, serveis desinformatius. Nois, voleu parar de fer el forat? Però que tenim un programa per fer. Un moment, que crec que ja hem arribat. Crec que veig la llum al final del túnel. Ah, no, merda! És el metro! Va, a taula, va, comencem! Núria Roca s'apunta a la manifestació de la Diada per veure si TV3 la torna a fitxar. La periodista i presentadora Núria Roca va afirmar, ara fa gairebé un any, ser acomiadada de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals per motius ideològics, com el cas de Carlos Herrera a Televisió Espanyola, però al revés. Ara Roca confirma que s'apuntarà a la manifestació independentista de l'11 de setembre a veure si així sona la flauta i la tornen a contractar. Si no recordo malament, Núria Roca va ser despatxada de TV3 per via fax, oi? Efectivament, Gerard. La presentadora del desaparegut a tota pantalla va ser acomiadada mitjançant un comunicat que va rebre via fax. Per aquest motiu, Roca va dir en roda de premsa que si la direcció de TV3 veu per xarxes socials que assisteix a la manifestació, potser podrien tornar a contractar-la, ara via missatge privat de Twitter. Així ho va expressar. President de la Corpo, enviï'm un DM! En Pingu es veu obligat a traslladar-se per culpa de la calor. La calor que aquest estiu ha castigat Catalunya ha forçat l'au més famosa del nostre país a prendre una dura decisió, abandonar els estudis de TV3 a Sant Joan d'Espí i anar-se'n a viure als Pirineus. Però sembla ser que el motiu de la mudança no és exclusivament pel clima. Només de forma parcial, Gerard. En Pingu, ara ja descongelat al més pur estil Walt Disney, va demanar el canvi a l'únic lloc de Catalunya on l'entenen, la Vall d'Aran. Aquestes van ser les declaracions del famós ocell. No, Pingu! Nosaltres sempre et recordarem. Et pujarem a veure cada 25 d'abril. Aida, però què dius? Doncs el 25 d'abril és el Dia Mundial del Pingüí. No, però per què plores? Que en tens en Pingu?
Cal entendre ella, si és de Vilapareig. Doncs de sentir-te tot el dia bramar l'he après l'aranès, inútil. Inusual interès del Barça per comprar-li unes cames al Alcácer al Mercat Blanc. Després del gran èxit del Barça l'estiu del 2013, on el club va comprar un fetge per a Vidal al Mercat Negre, ara la directiva culer s'ha posat entre cella i cella a renovar les cames de Paquito Figamolles Alcácer al Mercat Blanc, ara que el davanter complirà 2 anys a l'ombra de la banqueta. I de quina quantitat de diners estem parlant, més o menys? Una vegada més, sembla que el Futbol Club Barcelona hagi perdut l'oremus i està disposat a pagar 180 milions per canviar-li les cames a un jugador que està més despert quan dorm que quan juga. De moment ningú ha sortit a donar explicacions, però els micròfons de Romescu han captat les declaracions del doctor Prim, membre del cos mèdic del club. Seré breu perquè avui juga el Barça i ja sabeu que m'agrada estar 5 hores abans al camp per començar a fer ambient. La inactivitat del Càcer, sumada a la falta de vitamina D produïda per portar des del 2016 a l'ombra de la banqueta, ha provocat una atròfia a les cames del jugador Che. El recanvi de l'extremitat inferior prové d'una jove promesa de l'Os de Balaguer de 65 anys. Això és tot. Visca el Barça! I recordeu, totes les notícies que acabem d'explicar no són certes. De moment. Romesco, millor que la salsa rosa. Què s'ha deixat de dir Pilar Rahola? Pilar Rahola, hola, hola, Pilar Rahola, hola, hola. Que sapigueu que ho estem patant molt amb aquesta cançó. Conec gent que no se la pot treure del cap. Ah, sí? Tenim fans? Sí, ma mare. No tenim fans. Bueno, què passa? És ma mare. En fi, de què n'ha parlat Pilar Rahola aquesta setmana, Aida? Doncs aquesta setmana Pilar Rahola no ha parlat de gaire res perquè deu estar cada que és torrant-se com una gamba. I el que no és torrant-se com una gamba també és veritat. També. Sí, tens raó. Doncs més ben dit, amb què has molestat a la gent aquesta setmana? Ara sí, millor. Doncs mira, fa uns dies estava a casa estirada mirant un documental d'animals i vaig preguntar-me, és veritat això que els catalans no consumim tants programes del cor com a la resta d'Espanya? Espera. A mi el que em preocupa no és això, sinó que vulguis fer-nos creure que mires documentals d'animals. Bé, és que en cap moment he dit que estigués desperta. Tutxe? Total, vosaltres diríeu que a Catalunya es consumeix menys premsa rosa? Home, i tant! Els catalans no ens interessen aquest tipus de programes. Mira, a TV3 cada setmana s'emeten 1 o 2 documentals en horari de màxima audiència i gairebé sempre són líders. Ui, sí, l'expert en audiències. Què passa? No dic cap mentida, Ja, però les audiències també diuen que Sálvame Deluxe o peta cada setmana. Veieu com el tema aixeca polseguera? Així que vaig sortir al carrer a preguntar-ho a la gent. I com que vull arribar fins a la veritat absoluta, no em limitaré a preguntar si miren o no programes del cor. Vaig fer un mini-test per saber el coneixement que té la gent sobre aquest tipus de programes. Voleu saber com em va anar? Dona. Mira, no especialment, però és un dissabte d'agost i tampoc tinc remei a fer, així que va, fot-li. Doncs comencem amb la primera parella, un home i una dona d'uns 40 anys. Què diríeu? Consumeixen o no consumeixen premsa rosa? Mai. Res de res. Sabeu què és un tronista? Un què? Un tronista. Ni idea. Sabeu qui és Belén Esteban? Sí. No sé a què es dedica, però havia sigut la dona del Jesulín de Ubrique. Fins aquí arribo. Sabeu quin programa presentava Mercedes Milà? Gran Hermano? Sabeu com es diu la parella de Gerard Piqué? Home, la Shakira. Shakira. I sabeu qui és la dona de Risto Mejide? Aquesta sí, la Laura Escanes. Collons, per no mirar mai cap programa del cor, Déu-n'hi-do el que en saben, Sí, però a veure, Aida, em pensava que els hi posaries una mica més difícil. Les preguntes eren molt bàsiques. Si les sabia fins i tot en Roger. Sí, i mira que el senyal de Telecinco no arriba al poble. Però a veure, tu on vius? A Artesa Treida o a Paleolític? A Tapuerca, si et sembla. Va, doncs pugem al nivell de les preguntes. Aquesta vegada vaig tirar d'intuïció i em vaig acostar a 2 dones molt adorables que van acceptar de seguida jugar amb mi. Vaja, que vas tirar de prejudicis i vas anar al prototip de consumidor de premsa d'alcohol, Bé, una mica, la veritat. Però atenció, perquè seran molt contundents amb la seva resposta. Escolteu. Vosaltres consumiu programes del cor? No. Ja està. Quina llàstima. Si eren tan adorables hauria estat bé parlar amb elles, no sé, anar a fer un temps pastetes o alguna cosa. No sé. Vaya padrina estàs fent. No, si els hi vaig fer el test igualment. Han deixat molt clar que no segueixen la premsa del cor. Però provaré de fer-los algunes preguntes. Sabeu què és un tronista? És allò de mujeres i hombres i no sé què, i viceversa, no sé què. Això és perquè tinc una filla adolescent. Sabeu qui és Belén Esteban? Sí. És aquella noia que estava casada amb el torero i que surt per la tele en un programa d'aquests de... Sálvame. Jo treballo i no... Jo també treballo, jo no el miro, I el presentador és aquell català que viu a Madrid, que no sé com es diu, Sí, això. El Jorge Javier. Aquest. Sí. Vosaltres consumiu programes del cor? No. Estem davant d'un misteri. Les dones que no sabien res de premsa rosa
però que ho sabien tot. Perquè, recordeu, elles no consumeixen premsa del cor. No. Aida, però ho saben perquè les filles sí que miren aquests programes. Sí. Clar que sí. Trobo que van amb excuses preparades de casa. Que si la filla adolescent, que si aquella hora treballo... Que no cola! Segueixo fent preguntes. Pujaré el nivell per veure si destapo la veritat. La pregunta és, qui va guanyar l'última edició de Supervivientes? No. Ni idea. Era una noia, però no sé qui era. Però polèmica que cridava, no sé què. Que té els llavis tan grossos, que el seu marit és negre, o... és que no sé. Sí, aquella que és peluquera. Ai, nena, no, et vas guanyar! Però hi participava. Sí, ja sé qui vols dir. Bueno, jo això ho he vist fent zàping. Sí, clar, típic que fas zàping amb un programa que acaba a les 3 de la matinada. Us heu fixat que saben tots els detalls d'aquest concursant, menys el nom? Pues jo m'he quedat amb les ganes de saber qui coi és aquesta perruquera. Doncs com que aquestes dues dones no van admetre que miraven programes del cor, segueixo buscant. Passem de dues dones adorables a unes altres dues dones adorables. Escolta, què passa avui que no busques nois guapos i joves? És que aquesta vegada em va acompanyar el meu nòvio a gravar. El teu nòvio? Què dius? Que tens... Felicitats! Molt bé! Gràcies. Pensem que no passaria mai, això! Ai, que bé, me n'alegro molt, Aida, de veritat, eh? Gràcies. Sí, sembla que estigui madurant i tot. I com es diu l'afortunat? Com? Que el nòvio, com es diu? Ai, Gerard, tampoc cal saber tots els detalls, Aida, has oblidat com es diu? Seguim! Com pots oblidar el nom del teu nom? Com deia, vaig parlar amb dues altres dones adorables. Creieu que són seguidores de la premsa rosa? Jo de tant en tant compro el pronto, perquè només val €1. Sabeu qui és Belén Esteban? Ei! Bueno. No veas! Madre mía. Quantes coses es poden arribar a dir amb tan poc, oi? I molt fan que llegeixi el pronto només perquè val €1. Sortint de la ràdio vaig a comprar-lo. És que per aquest preu... No, i tant, més barat que la màquina de vending d'aquí a la ràdio. Sí. Després demano un crèdit per comprar una bossa de patates. En fi, però tornem al tema. Tot i que una d'elles ha admès que llegeix el pronto, segueixen posant excuses. Si abans eren les filles adolescents, ara descobrim una altra excusa. La tele de fons. Sabeu què fan a les tardes a Telecinco? Bueno, jo alguna vegada li he posat salvament, no? Mentre, no sé, rento els plats o sí, pues, poso la tele. El que passa que l'escolto des de la cuina, des d'una habitació, i no la veig. Ara, quedar-me-la a veure, pues no, perquè me'n vaig a caminar amb ella a la tarda i ja està. Va, home, va. Aquesta dona potser sí que va caminar amb la seva amiga, però segur que s'emporta el mòbil i va mirant Salva. Ah, exacte, com si anessin regalant les megues. Com que aquestes dones m'han deixat superclar que són unes mega cracs dels programes de cor, torno a pujar el nivell i també pregunto per Supervivientes. Ara. A veure si elles ens ajuden a resoldre l'enigma de la perruquera aquesta. Ai, sí. Qui va guanyar, no ho sé. No va estar aquella que està mig volada? Aquella que és peluquera? Oi que va ser aquella? Que no sé com se diu, no me'n havia recordo. estat casada amb un boxejador, no? Com se diu aquella boja? Ah, sí, Raquel Mosquera es diu. Ah, sí. Claro. Sí, La mosquera. No, ni idea de qui és. Sí, quina conclusió en treus de tot plegat, Aida? Doncs que els catalans no mirem la premsa rosa. Però sí que ho fem. O sigui, que ho fem d'amagat. Però si ens ho pregunten, no sabem dissimular. Ja. Ah, i a més encara no m'ha quedat clar qui va guanyar Supervivientes. Que sí, home, Aquella, la morena, no? Romesco, amb Gerard Serra, Aida Fita i Roger Gil. A Ser Catalunya. La clatellada. Per penúltima vegada aquest estiu, obrim la llauna de la clatellada denunciant un famós que hagi posat els peus a la gallada, com sempre. Com diria Lluís Canut, efectivament, Gerard. Però avui haurem d'anar un pèl enrere perquè parlarem d'Eurovisió. Joder, Eurovisió, anda que no ha plogut, és Eurovisió. Del 2017! Sí, home, sí. I per què no parles del Caranchoa? I ja posats pots parlar del meteorit que va extingir els dinosaures. O de l'última vegada que vas fotre un clau. Ara. Amb la meva vida sentimental no t'hi fiquis, Què passa? Que com que porto sol més anys que la reina d'Anglaterra, ja no he de cardar, no? Bueno, Roger, tampoc era home, això. que no hi ha dret, home, que no hi ha dret. Perquè hagués perdut la virginitat, perquè hagués perdut la virginitat als 25 anys, ja he portat el San Benito de Forever Alone. No, home, pues Roger, no. tranquil, home, No, tranquil. home, no, ni tranquil ni punyetes, vale? Que vaig mullant el xurro, jo. Roger, calla. Sí, de tant en tant pagant.
D'acord, sempre pagant, Roger, i què? para. Me vaig mullant el melindro, jo. Roger, para, sisplau, para, que t'estàs humiliant sol. Hauries de provar de sopar all brand. Va, segueix amb lo d'Eurovisió, que després el que acabes de dir nosaltres ja no podem seguir. Ja passareu per una sequera, ja. I allí estaré jo, per no presentar-vos cap amic, quan el tingui. És igual, tornem al tema que ens ocupa, Eurovisió. Parlarem del guanyador de 2017, sí, però d'una entrevista que va fer aquest estiu a l'Hormiguero. Avui a la clatellada, Salvador Sobral. Si un día alguien preguntar por mí. Però què ha d'haver dit aquest home, si és un sol? Un àngel, un àngel. Mira, pels que no conegueu Salvador Sobral, heu de saber que és portuguès, de cor delicat, i que porta les americanes com el president Quim Torra. Com? Amb un llaç a la solapa? No, dona, no. Com si l'hagués heredat d'un gegant. Tu creus que li van grans, les americanes? Grans? Però tu l'has vist? Seria com si Pau Gasol prestés un jersei a Dani Pedrosa. O com si jo et deixés alguna cosa a tu. Ja Per està, cert, ja he rebut. per cert, quan vagis a tirar aquesta camiseta, dóna-me-la, que em quedaria bé de buf. Mira, Roger, només diré una cosa. Coneixes la teoria de la L? Sí, però t'asseguro que en el meu cas tot és proporcional. Ja. Aviso. No, ja no. Avui aquesta secció serà complicada perquè crec que Sobral és molt innocent. Molt humà. Vamos, que de tan humà no sembla famós, tot el contrari que el Gerard. I què passa? A veure, només perquè doni els senyals al tècnic de so amb un cep d'or massís i vulgui que m'escriviu els guions amb sang de linx ibèric, ja m'ho he de creure? Bueno, doncs... pues seria una mica això. Puta plebe. Com veia, no sé si Sobral és un Bonifaci o surt d'un coffee shop. Sentiu a dir què contesta quan Pablo Motos li pregunta per la seva recuperació després d'una operació de cor. Y ahora renací, ¿no? Es una vida nueva, puedo ir a correr, puedo ir a jugar a fútbol, puedo subir escaleras. O sea, pero ¿cómo es la primera vez, o sea, después de la operación, cómo es la primera vez que dices, me voy a correr? A correr la verdad es que nunca fui. Me voy a correr, vaya. Maleïts cantants, sempre igual. Què passa? Res, és igual. Segueix, Roger. Però què li passa a aquesta, amb els cantants? Bueno, molt bé. És rara aquesta noia. Va, igual, Bueno, no cal que us fiqueu tant amb mi, eh? Vale. Continuem amb la parra de Salvador Sobral perquè en el següent arxiu sonor comprovareu com es marca una malla de OT. Què passa, que va cantar i no tenia les aixelles depilades? No passa res, eh? Ah, anava a dir, no et posis amb la malla. Que si no li importa tenir uns 4 pèls a les aixelles. Que t'he entès a la primera, però com pots pensar això? Jo em referia que és tan natural doncs, que gairebé pot semblar polèmic, escoltem-ho. Yo me he quitado todo menos lo imprescindible, el Tinder. El Tinder. Ya lo demás ya... Para ligar, esto es para ligar. Sí, sé cuál es. El Tinder no te lo has quitado, ¿no? El Tinder es para follar, ¿no? Sí. Collons, Salvador. Que sí, Tinder també s'utilitza per fotre un clau, però aviam, principalment és per conèixer gent. Per conèixer gent. Diu, a veure, això tu, que no pillaries catxo ni a l'Institut de Merlí, tio. Sí, molt graciosos, molt afectuosos, però després res, tots els artistes són iguals. A veure, Aida, en parlem o no d'aquest tema? Que no, que em deixis estar, pesar. Ai, perdó. Bueno, tira. Va, acabem amb l'entrevista del cantant a l'Hormiguero i acabem de passar pàgina. Ara escoltem un Salvador Sobral deixat anar, revelant el seu secret més ben guardat. D'on creieu que treu tanta energia per fer la gira? Escoltem-ho. Oye, ¿tienes buena energía para la gira? Porque empiezas ya y he visto que son bastantes conciertos, Sí, ¿no? muchísima energía y también la coca me ayuda mucho. Ala, per favor. I és que, a més, segur que els diners se'ls devia cardar pel nas. Aida, però així no podem continuar. Parem-ho tot un moment. És que, tia... Es pot saber què coi et passa? Va, Aida, va, que no podem seguir així, dona, parlem-ne. Què ha passat? Un cantant te l'ha jugat o alguna cosa? Sí, és que durant un concert se m'ha quedat mirant, m'ha tirat una floreta i al final m'ha robat. Què dius? Però què dius robat? Però ho has de denunciar, això? Sí, per això vaig a la comissaria, ja us ho he dit abans. Però no et va passar per festes majors? Què va? Si això m'acaba de passar al metro. Com que al metro? Doncs estava baixant a l'andana per venir a la ràdio quan he vist un noi amb melena tocant una guitarra. Sí. I quan he tirat una moneda a la seva funda, doncs se m'ha quedat mirant i m'ha dit gràcies, maca. I jo, amb el cor a 1000 per hora, burra de mi, més per a tallar, pel plantada, però és que el noi només feia que tocar cançons. I què volies que fes? Home, primer em tira la canya i després passa de mi, doncs no. Així que com que no feia res i havia de venir aquí, doncs he volgut recuperar la meva moneda i s'ha posat com una moto. I gairebé em mata, tio. És que segur que també consumeix, com el Sobral aquest. Vale. Mira, és igual. Roger, segueix perquè aquesta dona avui està sembrada. Està que no està. Aviam, estàvem parlant de Salvador Sobral i su extraña adicció. Una setmana més
he complert la meva funció social i he alertat als familiars del tòxic comportament del nostre protagonista. Mai més ben dit. He de dir que tot plegat ha estat molt misteriós. Sentim què ha passat quan he trucat a casa del Sobral. ¿Sí? Hola, buenos días, que llamo a casa de los Sobral. Depende de quién. Què vol dir aquest depende? Molt raro, no? Sí. Significa que el Sobral només estan a casa els dilluns, dimecres i divendres? On són els dimarts i els dijous? I el que és més important, si no són el Sobral, qui punyetes ha contestat al telèfon? Ai, mira, no ho sé, però sortint d'aquest cul de sac, Roger. Has pogut parlar amb algú més de la família? Sí. Deixem aquest misteri perquè el resolgui l'Iker Jiménez, però la següent trucada tampoc m'atreviria a dir que és gaire normal. Escoltem què diu a la comprensiva àvia materna del Sobral quan li pregunto en què pensa el seu fill quan està de gira i pren estupefaents. Por necesidad tendría que tomarlo, yo qué sé. Pim, pam, toma la... Si se estaba agotado y lo tomaba y le daba fuerzas, yo depende de la vida que tenga que hacer. Si es por prescripción médica, pues mira, pa'lante, ¿no? Ah, claro. Home, si li va recomanar un metge... Però quin metge vols que recomani, cocaïna? Doncs qualsevol metge àrbitre que dirigís un partit entre politoxicòmens, llest, així els mantindria tots a ratlla. Què dius? Que bona, Aida. Ah, que t'ha fet gràcia? Clar que no! Com que segur que aquesta dona no té res a veure amb el cantant, la resposta encara és més inexplicable, no? És que és molt raro tot. Doncs ara escoltarem l'altra àvia del Salvador i ja veureu que tot plegat farà un gir de 360 graus. Però a veure, si girem 360 graus ens quedem en el mateix punt. Exacte, perquè tot i ser opinions diametralment oposades, son igual de surreals. Sentim. Le llamaba porque el cantante decía que tenía tanta energía porque de gira a veces consumía algún tipo de estupefaciente. ¿De la qué? ¿De supervivencia? ¿De qué? ¡Que toma estupefacientes! Yo ya soy muy mayor y ya no me dedico a esas cosas, no. No, si yo decía que tomaba estupefacientes el cantante. Mal hecho, eso no lo debe de hacer. Y basta que se apellide Sobral. Dígale de mi parte que los Sobrales somos todos muy honrados y que no bebemos nada de porquerías ni nada de esas cosas. Mira, no beben porquerías. Si ens estàs escoltant, Salvador, que ta padrina m'ha dit que et digui que no beguis cocaïna, que no són formes. És que avorre, que és aquesta àvia, per favor. Ai, Aida, no et posis amb les senyores. Per què ho dius ara? Home, tothom sap que els estupefaents fan cagar. Per això sempre s'introdueixen pel recte. Mira, jo no sé per què pregunto res, en sèrio. por les risses. Acabem amb la trucada d'aquesta gran àvia, a la qual vull donar-li les gràcies per haver-me atès amb tanta paciència. Escoltem què pensa de les noves maneres de lligar de les que parlaba Sobral al hormiguero. El cantante también dijo que usaba Tinder a veces. ¿Usaba qué? ¡Tinder! Oh, ¿eso qué es? Esto es una aplicación de móvil que se utiliza para ligar. ¿A usted qué le parece? Ah, eso ya no lo sé. Eso yo de esas cosas ya no lo entiendo, que yo ya soy muy mayor. Ahora no me dirá usted que con el Tinder no ha echado una canita al aire. No, nada de eso, no. Vale, pues muchas gracias, Adiós, hijo, adiós. Y que no tome cosas raras. Ai, que adorable, això. Que cadascú decideixi si Sobral és un bon jan o simplement consumeix més narcòtics que els ciclistes del Tour. I que faci cas a la seva àvia, a la segona. Bueno, no sé què dir-te, a veure si encara s'acabarà descarregant la droga i bevent el Tinder. En fi, Roger, gràcies. Gràcies a tu, Gerard. Per què el van expulsar de l'Afganistan? Com va matar la presidenta de l'AMPA? Fins on es renten la cara als calbs? Aquestes i moltes preguntes més les respondrà avui el malson de les àvies catòliques, a Romesco. Jo de tu no m'ho perdria. Temps de colabrons. Capítol 35.612. Gerard, però què fas, home? Què fas? On vas tan carregat? Però on vas amb tants paquets de Kleenex? Tan malament se t'ha posat l'esmorzar del Brac Cafè? No. Ara entenc per què el tanca. Que no és això, burra. Aquesta vegada no em pillaràs desprevingut. Ja vaig plorar molt al dia del cor de la ciutat i amb la sèrie d'avui no podia anar amb les mans a la butxaca. Vinga, va, estic preparat per plorar. Va. Doncs si estàs preparat, no perdem més el temps. Avui, en la penúltima edició de Temps de Colabrons, parlarem de pulseres vermelles. Sense tu jo no puc. Sense tu, si no hi és... Però ja estàs plorant, si no he dit res. No, és que acabo d'adonar-me que no em poder treure del cap aquesta cançó tota la setmana. Oh, no! Merda, Gerard, però no em diguis això! Que em fas venir ganes de plorar a mi! Va, no, va, hem de ser forts. Sense tu jo
vermelles va ser una sèrie d'Albert Espinosa que va començar a emetre's al gener del 2011 a TV3. Explicava la vida d'uns nens a un hospital, una temàtica gens tocada per l'Albert Espinosa. No, que va. Se'n van fer 2 temporades, 28 capítols en total, i va tenir tant d'èxit que s'han fet adaptacions de la sèrie a Alemanya, Estats Units i Itàlia. Uau. Us imagineu que fan el mateix amb Romesco? Com ens diríem a Itàlia? Jo què sé, pesto, va, tira aire. Calzone, la salsa calzone. En fi, el protagonista és el Lleó, un noi de 15 anys, malalt de càncer, interpretat per l'actor Àlex Moner. Al Lleó li van haver d'amputar una cama, però s'ho agafa a la seva manera. Escolteu-lo a una de les seves primeres escenes. Se morirà segurament. Què tal, Sònia? Home, per fi et trobo. Espero que avui vinguis a classe, ja fa 2 dies que no vens, eh? Sí, anava a recuperació. Fins les 12 no tens recuperació del Muño, no siguis mentider. No diuen que s'atrapa abans un mentider que un coix? Doncs mira, a mi sempre hi ha el dubte. Caram. Ja ho deia la filòsofa del segle XXI. Más vale tener buen humor... Sí. I en aquest cas mai millor dit. El Lleó ja porta 2 anys a l'hospital i, com heu pogut comprovar, coneix a tothom i és protegit per tots. Però si hi ha algú amb qui té una afinitat especial, aquest és, sens dubte, en Benito. Benito? Ai, va, Gerard, pesat. Perdó. En Benito és el company de rehabilitació del Lleó. I és ell qui li donarà la idea de formar un grup d'amics a l'hospital. M'encantaria sortir d'aquí i estar amb la meva colla d'amics. Tu qui eres, el grup? En tots els grups sempre hi ha 6 tipus de persones. El líder, el guapo, el llest, l'imprescindible, el segon líder, que podria ser líder si no hi hagués el líder, i la noia. No ho havia sentit mai, això. Aviam, un moment. El líder, el llest, el guapo i la noia? La noia què? La noia què de què? La noia, i ja està. Ah, sí, clar, la noia, com la Shizuka Doraemon, la Barrufeta als Barrufets... Ai, no, que bé s'agraeix que amb el pas dels anys s'hagin normalitzat els rols de gènere, no? Com nosaltres, vols dir, no? Que sóc l'única noia dels 3. Merda, segueix, tira. Doncs, a poc, es forma aquest grup d'amics a l'hospital. Ells seran els Polseres. En Lleó, com era previsible, és el líder. La Cris, una noia amb problemes d'anorèxia, tindrà el difícil rol de, a que no sabeu qui, la noia. Oh, sorpresa! En Jordi, un noi que, com el Lleó, també té càncer, serà el segon líder. Segon líder, eh? És una manera bastant subtil de dir primer perdedor. Va, però per què ho dius, això? A veure, qui els dos es queda amb la noia? El líder. No. Vaja. Bé, nois, que encara no he acabat. El llest de la colla serà Antoni, un noi amb síndrome d'Asperger que va arribar a l'hospital perquè va tenir un accident de moto. L'Ignasi, un noi amb problemes de cor, serà el guapo, i en Roc, un nen que fa 2 anys que està en coma, serà l'imprescindible. Bueno, jo ja, com cada setmana ja m'he tornat a perdre. Tots ells seran inseparables i es faran companyia dins de l'hospital, però la temporada avança, s'acosta al final i... Va, Aida, fes-me plorar, que avui estic preparat. Va, dispara. Arriba la primera mort del grup. Estic bé? Estic bé, és l'al·lèrgia de l'estudi. L'Ignasi, el guapo de la colla, no supera una operació. Òbviament, la notícia cau com una galleda d'aigua freda a tots els Polseres. Però en Lleó, el líder, es queda amb la polsera de l'Ignasi i diu que dona un 20% de la vida de l'Ignasi a cadascun d'ells. Gerard, t'agafo un clínex, va. Agafa. Aida, ja està. Un elefant mocant-se d'una mala nit. És que... Bé, quan acaba la primera temporada, la resta de la colla és donada d'alta. A l'hospital només hi queda en Lleó i en Roc, que desperta del coma. Vull tocar més sovint tots els dins. Però per què plores ara? Ai, no sé, no cal plorar, és que és tot tan drama que no sé quan toca plorar i quan no. Ara no, Gerard. No, vale, perdó. Que ara això és una bona notícia. L'actor que interpreta en Roc, en Nil Cardoner, va tenir un repte superimportant a la segona temporada. Bona, clar, es va despertar del coma. És un moment vital per la sèrie i sobretot pel seu personatge. No, si no dic per això, és un repte perquè a partir d'ara s'haurà de prendre el guió. També és veritat. I de què anava aquesta segona temporada? Doncs la trama principal explicava com sobreviu el grup dels Polseres sense estar junts a l'hospital. En Roc visita el Lleó sovint, però en Jordi no vol saber res dels seus amics de l'hospital i se n'allunya constantment. Què passa? Per què em mireu? Ara toca plorar. Ah! I els problemes no acaben aquí. Detecten
un nou càncer en lleó, ara el fetge. I només té un 13% de possibilitats de sobreviure. És que, mira, aquest país té un problema amb les ficcions. Tots són drames, No és prou trista ja la realitat. Jo quan miro la tele és per riure, no per plorar. Sí, si veus la teva sombra reflexada al televisor tancat és un bon motiu per plorar. Ala. Que en Lleó torni a tenir càncer suposo que serà el motiu per reunir tota la colla de nou. Oi, Aida? Tots li faran costat, imagino, i anirà... No ben bé. Tornen a l'hospital, però no de visita, sinó perquè la Cris recau en l'anorèxia i en Jordi li torna a aparèixer un tumor ara al braç. Va, home, va. I què més? Ara ressuscitarà el guapo. Doncs sí, gairebé. O sigui, durant la segona temporada torna l'Ignasi, que seguirà apareixent en forma de consciència d'en Jordi. Constantment li diu que ha de fer les paus amb en Lleó. Ai, si no recordava que estaven enfadats, quin drama. I per què ho estava? Doncs perquè quan en Jordi va sortir de l'hospital es va oblidar dels pulseres i mai va anar a visitar en Lleó. Hòstia, quin drama, tu, quin drama. I ara Gerard prepara clínics. Ai, gràcies. Es va morir l'ànima del grup. En Lleó? No, què dius? En Jordi? No. En Roc? Hòstia, Gerard, quina memòria. En Benito? Qui? L'amic de Lleó, el senyor que va animar-lo a fundar els pulseres. Ah, sí. En Benito, un personatge molt important, va morir. I aquesta va ser la seva última conversa amb en Roc. I ara sí, agafeu clínex, perquè estem davant d'un dels moments més lacrimògens de tota la sèrie. Allò torna a unir els pulseres. Sí. M'ho promets? T'ho prometo. Em prometo que ho faràs. T'ho prometo. T'ho prometo. Et trobaré pensant. T'estimo, Lleó. Jo també t'estimo, Benito. Aquest plora més que tu, Gerard. Pues anda que tu... És aquesta ràdio que té l'aire condicionat a tope i clar, els ulls ploren. Sí, no, que pugin la calafra. Bé, doncs, ja ho heu sentit. L'amor d'en Benito no va ser en va. En Lleó va complir la promesa i va tornar a reunir tots els pulseres. Després de molts capítols, la colla tornen a estar junta, fent-se costat els uns als altres. Respira, espera, aixeca't sense pressa, inspira. Ja, d'un clínics, perquè intueixo que ara ve el drama. Sí, gràcies. En el tram final de la sèrie, en Lleó diu que no vol seguir lluitant. Abandona l'hospital i el tractament. I en l'última escena de la sèrie, això no pararà mai, en Lleó llegeix la carta que li va donar en Benito abans de morir. Estic segur que has complert la promesa que em vas fer. No en tinc cap dubte. M'hauria agradat que complissis la promesa havent-te curat totalment del càncer. Però és evident que no ha estat així. Potser ha arribat el moment de confiar en les persones que t'estimen. Són els teus amics, Lleó. Potser ha arribat el moment de deixar-te ajudar. T'estimo. I bé, aquest és el final de la sèrie, almenys fins ara. Però no pot acabar amb aquest final obert. En Lleó ha de superar la malaltia. Però com que aquest és el final? No havien dit que volien fer com a mínim 5 temporades d'aquesta sèrie? Sí, aquesta era la idea original de l'Albert Espinosa, però sembla que els actors s'han anat fent grans i han perdut l'interès en el projecte. Pues vaya merda, home. I sobretot pels fabricants de mocadors. Pues res, Aida, gràcies. Gràcies a vosaltres. El Romesco es menja, s'escolta i es segueix a les xarxes. @Romesco amb 2 U's. Ja està. Aquesta deu ser la porta de l'infern. Què has de saber tu, si el més lluny que has anat és a les piscines del teu poble que estan a l'extra radi? Gerard, que el sents? Gerard. Ai. Que no trobes bé? No em diràs que tens por, tu, ara. No, és que tinc una mica de fred. Fred? Però si estem a 460 graus? I jo l'entenc, A Lleida amb aquestes temperatures sempre portem una jaqueteta que refresca. Mira, és que no sé si us podré acompanyar, Acompanyar-nos? No, però és que l'entrevista la faràs tu sol, Què? Home,
Tu saps la de polítics que hi ha aquí? I de banquers que et volen vendre plans de pensions. No, a l'entrevista hi vas tu sol. No, Aida, què fas, No m'empenyis, Va, tira, No, tira, que el Matallaies ja deu estar esperant. No, Aida, que no. I no tornis fins que no acabis l'entrevista, Aida! Celebritat de mentida. Home adult d'uns 35 anys de 1,80 m, rapat, amb una calavera tatuada al... Ei. Sí, perdona. No, perdona, tu, que et talli. Com et deies? Gerard Serra. Molt bé, Gerard. Això no serà una descripció d'un perfil criminal, oi? No, sempre comencem amb una descripció així per presentar el... No t'agrada? La pregunta no és si a mi m'agrada. La pregunta és... A tu t'agrada? Mira, és igual, canviem-la. Heroi de l'exèrcit, bomber i pare modèlic. Avui baixem a la cuina de l'infern per parlar amb Marc Ramos i Gené, més conegut amb el sobrenom de Matallaies. Bé, moltes gràcies, Marc. No tornaré a fallar, La primera pregunta és si no trobes... No, és igual, no t'ho puc preguntar, això. Pregunta. Sense por. És que aquestes preguntes no les he escrit jo i... Que t'he dit que preguntis. No trobes irònic que un bomber acabi en un lloc ple de flames com l'infern? Ho veus com no passa res? No has de patir, home. Has de pensar que aquí a l'infern s'hi està de conya. Tenim calefacció tot l'any. Caram, així estàs bé aquí a l'infern? Hi ha bona gent? Hi ha bona gent, sí. Hi ha bona gent com a tot arreu. Però després també hi ha la típica gent que et toca el braç quan parla, entens? I tenen unes ganes de comprar una bossa de plàstic, cinta adhesiva, brides i tapar-nos la boca... Genial, Marc, genial. Parlant de llocs infernals, el primer que sabem de tu és que vas deixar l'exèrcit durant la guerra a l'Afganistan. Què has dit? Ens podries explicar per què ho vas fer? Bé, si t'ho explico, t'hauré de matar. És broma. No vegis quina cara has posat. Sí, molt bona. Vaig estar molt bé a l'exèrcit durant l'any i mig que vaig servir, fins que un imbècil es va ficar allà on no el demanaven i el vaig haver d'anar a buscar, tancar-lo en una habitació i parlar-hi molt seriosament. Perquè parlant la gent s'entén. Sí. O no? Sí, això és el que deia Carod Rovira. Canviant de tema. Saps que ets un referent pels pares d'escola, oi? No, home, no. Jo només feia de pare i de mare a la vegada. Anava a les classes de la canalla a fer xerrades i cada nit llegia un conte a l'Adrià. Caram, qualsevol que et sentís podria pensar que no tens àvia. Si tornes a fer una broma de iaies, surts d'aquí amb els peus per davant. D'acord, Marc, perdona. Una pregunta més i acabem. Has perdonat ta mare després que t'enverinés amb una sopa de xampinyons? No hi ha res a perdonar. Aquella bruixa està al cel i jo a la glòria. Així has perdonat que t'assassinés? Assassinar, diu. Però si aquella sopa feia una olor de verí que tombava d'esquena. Com? Per veure, qui es menja verí amb coneixement de causa? El verí me'l vaig menjar de forma totalment voluntària. Després de suprimir tantes persones, tu saps el que devia jo entre brides, bosses de plàstic, cúters i preservatius? Ho saps? Abans mort que pagar aquell deute. Sí, clar. Mira, perfecte. Moltes gràcies per explicar-ho als micròfons de Romesco, Marc. Jo ja ho deixaria aquí i ja haríem... Un moment. Gerard, et deies, oi? Sí. Gerard, tu creus en Déu? Bueno, en Déu... Perquè tu tens una família, oi? Sí, visc amb els meus pares i la meva àvia. La teva iaia? Sí. Quants anys té la teva iaia? Mira, Marc, és que jo hauria d'anar tirant... Gerard, té més de 70? De debò que m'estan esperant, jo hauria d'anar tirant... Sí. A quina església va la teva iaia? Moltes gràcies per l'entrevista, Marc. Però on va, Gerard? Gerard, torna! Que no et vull fer res, home. Almenys a tu, no. Mira allí!
El Pepe, tia, el Pepe Rubianes. Que bèstia. Uala, que fort! Podrem dir que hem vist en Rubianes. Però què fa ella a l'infern? Si tothom se l'estimava. Ja, tia, però les males llengües deien que se la... Ostres, és que segur que és mentida. No, digues, ara no em deixis així. Bueno, que... Va, és igual. Va, digue-ho d'una vegada. Ostres, Aida! Bueno, pues que tenia molta mà dreta. Vamos, que se la pelava. Tios, crec que li agrada el Matallaies. Com? Vull dir que li agrada la meva àvia. Hem de marxar d'aquí. I l'entrevista amb el personatge? Bueno, imagino que podríem entrevistar al Marc Martínez, que està allà mirant-nos. Se sembla fins i tot amb el nom, amb el Matallaies, així que no crec que ningú noti la diferència. Nascut al Raval, amb una carrera impecable en cinema, televisió i teatre, avui entrevistem l'home que ha begut de la font de l'eterna joventut. Ara mateix, a Romesco, Marc Martínez. Què tal, Marc? Bon dia. Bon dia, què tal? Si et sembla Roger. Roger. Ro. En català, correcte. I amb R final? Sí. Roger. Sí. La R sorda com les padrines que mataves. Si et sembla, parlem primer de nit i dia, Per què creus que el paper que vas fer a nit i dia va agradar tant? D'entrada perquè està molt ben escrit. Recordo com les lectures dels 14 anys, no? Allò, com, que bèstia, que ben escrit. Després hi ha una qüestió amb els dolents. Els dolents són molt fills de puta, però si un dolent, sobretot en una sèrie, té una banda on el públic s'hi pugui enganxar, on pugui empatitzar. En aquest cas era el bomber de dia, l'heroi, doncs és un caramel. Va ser molt dur fer aquest personatge. Com te'l vas preparar? Com es prepara un actor per fer el paper d'un psicòpata? Jo em vaig preparar molt físicament. Psicològicament no, perquè era tan bèstia, un psicòpata, un assassí de iaies. Jo me les estimo molt, a les iaies, no? Però aquesta vegada m'ha tocat matar-les. En aquest cas, una preparació més física per fer la part del dia, del bomber, de l'heroi, perquè em demanava un tio bastant més jove que jo, que està molt en forma, que és bomber, que fa triatló, i jo deia, ui. I també perquè jo tinc una mica fama, jo sóc més gran del que semblo, i clar, arriba un moment que dius, hòstia, se m'està covant l'arròs, però dones una imatge, un físic que després t'estan exigint. Clar, el paper és un tio de 40 anys, jo en tinc 52. Fer un psicòpata, de tota manera, no és tant, la gent es deu pensar, hòstia, com es fa per... És la sèrie, tot t'acompanya, perquè tot està escrit pel paper de la Clara, perquè ella pateixi, tingui por, i perquè jo pugui infringir aquesta por. Vale, ara sí, canviem de tema i anem a un espectacle bastant més amable, parlem del Mal Martínez, d'Humor i Hòsties. Jo era feliç perquè vivia en un terrat, en el cor de Barcelona, en un cortijo català. Marc, què podran trobar els nostres oients en aquest espectacle en els mesos de setembre i octubre? Humor i hòsties. Vaja. És un show autobiogràfic a partir de les meves merdes. Tot està basat. El que passa és que tu agafes un episodi de quan venia la meva tieta a casa i dormia amb mi, llavors quan es despullava jo la mirava allà, llavors això està explicat des de la visió d'un nen de 12 anys, també deformadíssima, però tot és real. I tant. O si tenia por perquè venia un tio a atracar-me, el Valentí, que m'atracava dia sí, dia no. He sentit això, que t'atracava diverses vegades fins que un dia li vas plantar la calla. Sí, li vaig fotre un gallet un dia. És alliberador fer aquest tipus d'obra? Ho vaig fer perquè em va empènyer a fer-ho la meva, es pot dir, terapeuta. Aquesta dona és la culpable de que Val Martínez... Ella sortia a l'obra. Ah, sí? Sí, era Déu. Era la Montse. Jo de tant en tant, quan em sentia molt perdut, com a la vida, jo em quedava allà, fotia un gag i llavors al final feia Montse! I llavors la gent tornava a connectar com si amb qui parla, la gent es pensava que era la meva mare. Fem-ho fàcil, acabem l'entrevista amb un espectacle que també podran trobar aquesta tardor. Si voleu conèixer Granada aquesta tardor però no teniu vacances, doncs Marc Martínez presenta Com canta una ciutat de noviembre a noviembre. Què hi trobarem amb aquest espectacle? Doncs és un petit format que em va proposar l'Associació d'Espectadors del Teatre Lliure perquè celebraven el seu 30è aniversari, però de fet és una conferència de Lorca
hi ha 10 cançons i vaig dir, si em deixeu fer les cançons, si jo les puc tocar i puc fer la conferència, ho faig. I ha anat molt bé, molt bé. Per què diuen que aquest espectacle de Lorca és el text més sensible que ha escrit? O dels més sensibles? Ell va escriure en poc temps molt, i té moltes conferències que són molt desconegudes, no? A part del seu teatre i la seva poesia, hi ha aquest gènere, és brutal, perquè realment allà veus a Lorca. I aquesta, quan me la van oferir, parlant de la seva ciutat a través de la música, de les cançons, és d'una finor, és tan delicada, d'una sensibilitat, que a mi em venia molt de gust fer una cosa així, perquè la gent no es pensés que jo sóc tan xabacano. Doncs moltes gràcies per l'entrevista, Marc, i sobretot per contestar les preguntes superenèrgicament, de debò. I vosaltres ja ho sabeu, si voleu humor basat en fets reals, teniu el Mal Martínez, humor i hòsties, i si voleu apropar-vos a la vida de Lorca i descobrir una mica Granada, teniu Com canta una ciutat de noviembre a noviembre. Bé, doncs ara et faré un petit joc i com que tens l'etiqueta de polèmic, doncs nosaltres volem classificar-te. I per això hem preparat aquest test amb 3 possibles polèmics resultats. A seria el futbolista Cristiano Ronaldo, B seria el president de Vox Santiago Abascal, no marxis, sisplau, i C l'actor Willy Toledo. Per què poses el Willy Toledo al costat d'aquests dos? Mira, perquè hi hagi diferència també entre personatges. Però molta diferència, eh? La primera pregunta és, et conviden a una corrida de toros, què fas? No hi vaig. Vale, però espera, t'he de donar les opcions. L'opció A és, vas a fer 4 fotos per pujar-les a Instagram així per fer el postureo. La B és, assisteixes i vas a la plaça 12 hores abans per fumar puros, beure rebujitos i tocar l'arena a lo Gladiator. Sí. I C, refuses l'invitació i demanes la mort de tot el món taurí. C? Sí. Vale. Potser no seria la C, seria la D, però sí, home, no, jo no, cap interès. Aquesta festa s'hauria d'erradicar. Vale, doncs segona pregunta. El govern et convida a fer una xerrada... Quin govern? Català? O el gobierno? El govern espanyol, no? El govern espanyol. No és el govern, és el gobierno del Estado español. Vale. El gobierno me invita... Jo crec que et puc deixar tu sol fer. No, digues. Fer el joc. Parlem amb propietat. Vinga, va. Vale. El govern et convida a fer una xerrada sobre l'immigració. Què fas? Sí. Ai, tu què dius? Riu. A. Proposes una nova llei d'estrangeria on només es donin papers a gent disposada... Calla, per favor, no segueix, va, bé. Ho rebutges perquè està... No, va. Això no pot ser. No pot ser. Vale, ho rebutges perquè estàs construint una tanca com la de Melilla... Va, prou, sé, la sé. Acceptes només per criticar el govern i demanar la mort de tots els polítics. També, la sé. La sé. La sé. Vale, següent pregunta. Ja ho sé. Et conviden en una tertúlia per parlar del feminisme i com et posicionaràs? A. Vas només a xupar càmera perquè l'única posició que coneixes és la de davanter centre. B. No assistiràs perquè no vols demanar perdó per ser home. O C. Acceptes il·lusionat per tenir la possibilitat de dir davant de càmera que es morin tots els masclistes. C també, molt bé. Tot sé. Vale, doncs, el resultat òbviament ha sigut ets Willy Toledo. I tenim un regal per tu i com que sabem que has fet un pacte amb el diable per obtenir la joventut, però amb aquest test t'has guanyat el cel, així que et regalem aquesta aureola fantàstica per quan pugis a dalt. Mira, me la posaré i tot. Oh, et queda molt bé! Doncs bé, moltes gràcies per estar amb nosaltres. M'ho he passat molt bé. Nosaltres també ens hem passat molt bé i esperem veure't aviat al teatre o allà on sigui. Molt bé, salut! Molt bé, nois, ja hem fet l'entrevista al Matallalles, miraculosament n'hem sortit vius. Jo ja he trucat a la meva àvia perquè canviï el pany de casa. Perfecte, tot. Però ara com sortim d'aquí? No ho sé, Gerard, la veritat és que jo havia pensat com arribar, però no com marxar-ne. Fantàstic. I ara què? Se suposa que ens haurem de quedar a viure a l'infern tota la vida? A veure, Aida, segur que no tot és dolent a l'infern. Però si només hi ha penya rara, tot fa pudor de cloaques. Sí, i des que he arribat no paro de trobar-me homes entrejats oferint-me maletins. Que no m'agraden els maletins, que jo sóc més de ronyonera, pesats. I la calor què és? Si s'està pitjor aquí que les andanes del metro. Jo no sé si ho aguantaré, de veritat.
No res, que tenim 7 dies per esbrinar com sortir d'aquí. Vosaltres, mentrestant, seguiu-nos a Twitter, Facebook i Instagram a @romesco. Amb U, ja ho sabeu. Ens veiem dissabte que ve, últim programa de Romesco. Adeu, que vagi bé! Adeu, que vagi bé! Quan la xurma em ve buscant, amb teies, forques i garrots, vaig al bosc i soc buscar, i a les viles soc vilà, però soc sempre perillós. Tinc una bèstia dintre meu i jo la deixo anar a passeig, a cavall, en cotxe o a peu, prop del Pirineu, mirant de fer mal. Tinc una bèstia dintre meu que malda i lluita per sortir. Tinc una bèstia dintre meu i ho juro per Déu, no hi ha lleis per mi. Lladres i serenos, peus de porc, tristes serenates, vora el foc. L'ànima em fa figa i vinc boig. Fugen les pubilles i jo a la plec faig el boc. Si hi ha un conflicte i vols guanyar, l'altre bàndol l'has de destruir. Noi, no siguis cagamiques, que has de ser menys pacifista que no ho és ton enemic. Tinc una bèstia dintre meu, les venes plenes de verí. M'escriu les lletres i els acords, i és tan sols per això que sóc cantautor.